Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de divendres i després de repassar l'actualitat informativa del matí amb els companys dels serveis informatius, és el temps ja de l'entrevista. Avui per parlar d'una altra activitat enfocada al Nadal. Encara falten uns quants dies, però déu-n'hi-do. Ens volem apuntar a l'agenda els dies d'obertura i sobretot les novetats i la filosofia que tindrà enguany el Parc Infantil de Nadal. Se celebrarà del 27 de desembre al 4 de gener. Això d'alguna manera podríem dir que és el calendari típic, coincidint amb les vacances escolars, però hi ha unes novetats importants que avui volem comentar amb Jordi Collado de la cooperativa Combinats, que és la cooperativa, l'entitat que dirigeix el Club dels Tarragonins. Jordi, molt bon dia. Hola, bon dia. I també la Jordina Plaça, tècnica de l'IMET, de l'Institut Municipal d'Educació de l'Ajuntament de Tarragona. Jordina, també bon dia. Molt bon dia. Doncs comencem explicant d'alguna manera aquest canvi, no? Aquesta empenta, aquesta, no sé si dir-ne nova etapa, que d'alguna manera voleu engegar, Jordi, des del Parc Infantil de Nadal. Sí, jo crec que és una oportunitat, no? Després d'un any de pandèmia i sense parc, doncs aquesta era una bona oportunitat per tornar a encetar el projecte d'una manera diferent, i això és el que hem intentat, no? És un parc plegat de novetats, amb molts canvis, d'estructura, de forma, sí, i sobretot de fons, és a dir, una perspectiva, estem treballant molt la perspectiva educativa dins del parc, i això ens permetrà fer una proposta que jo crec que serà engrescadora i que aquelles persones que algun dia havien passat pel parc en els últims anys, quan arribin no reconeixeran pràcticament res del que hi ha a l'entorn. Carai, doncs, i quines seran les coses doncs, que més ens poden sorprendre aquest any, Jordina, al parc? Per començar, parlem d'un tema d'ampliació d'espais. Es farà, com sempre, al Palau Firal, però utilitzarem també uns espais al Palau de Congressos, al propi Palau, principalment. Després, com a altra novetat, hi ha una mica tot l'enfocament en quant a activitats i a tipus de tallers, no? Es vol ficar molt el segell educatiu al parc, no? L'utilitzar molt el joc, doncs, bueno, des de la part, treure-li tot el suc al joc, no? Tot el suc educatiu, no? Des de la part més experimental, més vivencial, més d'aprenentatge. I després el Jordi us explicarà, no, els espectacles de gran format que també estan vinculats al parc, no, i que també es faran al Palau de Congressos. Serà, per tant, un parc més educatiu, per dir-ho d'alguna manera, que en edicions anteriors, que sempre ha tingut aquesta filosofia. Jo no diria més, sinó que diria que és un parc amb una voluntat educativa molt potent. Barrejant-ho també amb una cosa que ens agrada molt al Nadal i que als peques els agrada molt, a les famílies no tant, que és aquest gest, no? És a dir, que els papes i les mames surtin amb les mans plenes. És a dir, que portin molt taller, de molta manualitat, que els hi permeti, no, manipular els diferents materials i que s'emportin records a casa, no? La idea és intentar que a la sortida del parc, quan arribis a casa, puguis fer Nadal. Perquè hi haurà molta decoració nadalenca, no? Estrelles, coses, no? Elements que quan arribis a casa podràs situar per la casa, i això et permetrà també fer recuperar aquesta il·lusió del Nadal, que, no? Que l'any passat estava així xip-xap. Aquest any pinta que serem capaços d'aguantar-la. No? Si us sembla, parlem una mica de la distribució dels espais, perquè ja ha dit la Jordina que hi ha una novetat important, i és que per primera vegada al recinte del Palau de Congressos, a l'interior del Palau de Congressos, es faran activitats. Per tant, tenim el recinte firal interior, el recinte firal exterior i el Palau de Congressos. Exacte. Heu plantejat una distribució d'activitats en funció de l'espai? Sí, s'ha plantejat una distribució d'activitats en funció de l'espai i, a més, tenint en compte totes les mesures Covid, no? Es farà una mena de circuit guiat. El que es pretén és, bueno, que no aglutinar persones, no? I poder distribuir. També hem reduït l'aforament per complir normativa i sobretot per prevenir, perquè avui la normativa no ens limita massa, però l'hem volgut reduir, i sobretot aquesta idea d'amplificar, no? D'anar agafant ciutat, d'anar agafant terreny, no? I poder utilitzar al màxim tot el potencial del Palau. I aquest any tindrem, no? És a dir, a nivell de parc, l'aforament no està massa lluny del que teníem altres anys, però sí que és veritat que tenim molt més espai. No diré el doble, però sí un terç més sí que el tenim. Per tant, el que fem és l'enxamplar, no? Esponjar la gent, que amb grans passadissos, bueno, pues esto que la pandèmia no s'ha traído, sí, no? I que sembla que és un bàsic, ho hem intentat incorporar al parc. Per tant, perdona, Jordi, una de les raons per incorporar el Palau de Congressos és esponjar l'assistència del públic. Hi ha voluntat d'esponjar i hi ha una voluntat també de créixer com a parc. I en això amb l'equip de l'IMET ho vam treballar molt al principi, amb aquesta idea de que
que no es quedi aquí, que l'any que ve, no? Allò, fem la broma, mica en mica anem conquerint espais del Palau, permetent que el projecte sigui encara més gran, incorpori més perspectiva de ciutat. Mm-hmm. És un gran canvi. Jo crec que en quant a espais, hi ha una cosa que em genera especial il·lusió, que és tot el tema de l'entrada. L'entrada al recinte firal serà una altra. Hi haurà una gran jaima de 6 metres d'alçada que taparà tot l'edifici. Per tant, ja des de l'entrada intentarem canviar tota aquesta estructura visual del parc que et deia al principi, no, de no reconèixer-lo. Per tant, tu quan vagis a entrar des de l'estació de tren, diguem-ne, sí, no veuràs el recinte firal, sinó que veuràs una gran jaima que cobrirà tot l'espai i que permetrà entrar en aquest món nou, no, ple de màgia i ple d'aquesta... I el fet de que sigui una jaima ja és símbol d'alguna cosa? És un símbol molt de Nadal, no? En realitat, les tradicions nadalenques venen del Pròxim Orient i, per tant, és aquesta lògica d'intentar recuperar aquesta, no, aquest olor a Nadal, amb llum càlida, amb espais molt cuidats en el petit detall. I per tant, Jordina, del que deies, entenc doncs que s'haurà de fer un circuit, no? S'entrarà pel recinte firal i els nens, els infants i les seves famílies doncs s'hauran de fer un circuit per les diferents activitats i tallers que hi hagi. Exacte. La idea, no? Hi ha una intenció de ludificar l'espai, llavors les famílies, els infants aniran amb un mapa en el que aniran recorrent cada espai, cada activitat, podent ser quedar a la que els interessi i a la que els agradi, òbviament, però sí que estarà molt, molt marcat i molt delimitat. Mm-hmm. Com a IMET, com a Institut Municipal d'Educació, què aporteu d'alguna manera al parc, més enllà de la filosofia que ens has explicat? Un dels principals objectius com a IMET és el potenciar el lleure educatiu i familiar, no? Llavors, això està directament vinculat al parc de Nadal. Ja són unes edicions que es porta el parc des de l'Institut Municipal d'Educació. L'any passat no es va poder fer per la pandèmia, no? I per les limitacions i restriccions que teníem. I enguany, bueno, seguint la línia de tots els projectes que portem encetant, no? Des de ja fa uns quants mesos, a nivell d'això, de lleure educatiu i familiar. És com fiquem aquest marc, no? més educatiu. Per als tallers i les activitats, caldrà una inscripció prèvia? Ho dic perquè, clar, com que en temps de pandèmia ens hem acostumat a reservar a tot, hi ha molta antelació o no? O es tracta d'apuntar-se el dia que es vagi al parc i participar-hi allà mateix? Aquí també hi ha un canvi. No caldrà inscripció prèvia, sí que es farà un registre de les persones que hi hagin a dins, això sí que ho tindrem, i com sempre s'anirà a la taquilla a comprar l'entrada pel dia i es podrà fer reserva per grups amb cita prèvia, això sí, però a taquilla. La taquilla enguany no estarà ubicada on sempre, la ubiquem també per donar visibilitat amb aquest nou espai del Palau de Congressos, la ubiquem allà al costat del Palau. Llavors aniràs a buscar la teva entrada al costat del Palau i aniràs caminant a la gran... Podràs anar als dos espais, no? Exacte. Però sempre s'entrarà pel recinte firal. L'entrada principal és aquesta. Tindrà dues entrades, no? Sí. Una entrada al recinte principal i l'altra a la porta B, al final de les escales. I a peu de... Per allà també s'hi podrà accedir. Per aquell espai s'accedirà a les altres activitats, els tallers que hi ha i els dies dels espectacles. I ja que estem allà, al Palau de Congressos, situats físicament, allà hi haurà tallers i activitats específiques? Sí. D'algun tipus en concret per diferenciar-les de la resta o no? No, això va ser un dels debats que hem tingut, però no els diferenciarem. Seran activitats que sumaran des del pintacares a tot el circuit de l'aigua amb la gent de Matza, és a dir, hi haurà activitats molt reconeixibles del parc, les històriques, i perquè el que plantegem és que el parc vagi creixent i, per tant, especificar, no? Fer una especificitat ens portava a separar el parc, i no és el que volíem, sinó que el que volem és que sigui un sol parc amb una amalgama d'una quarantena, cinquantena d'activitats entre pitos i flautes, anant sumant. I després tenim, ja ho dèiem al principi de l'entrevista, com també una novetat important, que organitzeu, es convoquen tres espectacles de gran format. Uh-huh. Explica'ns. Hem canviat el format dels espectacles, històricament estaven dins del parc, i això generava un run-run, no? Els artistes sempre tenien dues dificultats. Hi havia molt soroll, per una banda, i per l'altra, l'escenari ens menjava molt l'espai de parc. Aquest any el que hem fet ha estat que l'escenari sigui la sala Augustus, una sala estupenda, la sala gran, per entendre'ns, la immensa sala del Palau de Congressos. Exacte. I aquí farem tres grans espectacles que aniran amb entrada separada, això sí que és veritat, que aniran amb entrada separada. Farem un tribut al Rei León el dia 27, que és una companyia que està rodant per Espanya i amb un format realment molt espectacular, i hi ha alguns vídeos online
que podeu veure, que realment crida l'atenció, amb un muntatge molt potent, 10 artistes a l'escenari, música, interacció amb el públic. El dia 30 anem amb el McLari, també vinculant aquesta màgia, no? De recuperar la màgia, intentat que el parc estigui molt vinculat a la campanya de Nadal del propi Ajuntament, no? Amb aquest plens de màgia carregats d'il·lusió, em sembla que és, que és el lema, i en aquest sentit hem portat el McLari com a, no? Com a estrella de la festa per intentar fer una activitat, també amb un espectacle, doncs això, de màgia molt, molt en gran format, i el dia 3 el Rí per Xics. Per tant, tenim tres grans espectacles a un preu molt raonable, són 15 euros per espectacle, que el que ens permet és donar tres ofertes molt diferenciades al públic de la ciutat. No? Públic I per què? Per què aquests espectacles de gran format? Perquè això sí que crec que representa una novetat important en l'oferta que s'ofereix al públic familiar, no? Justament és això, és aquest plantejament d'intentar oferta, o sigui, que el parc sigui un motor d'activitat educativa i cultural a la ciutat amb aquests tres espectacles i després amb una desena d'espectacles, microespectacles amb companyies de la ciutat, amb gent, no? De la que ha estat sempre al parc i per tant tornaran a ser-hi, però d'un format molt més petit que intentarem generar molta interacció amb el públic que assisteixi. Aquí la idea del gran format era posar el cartell a la ciutat, era sumar l'oferta cultural en aquesta lògica de, ei, la cultura és segura, no? El projecte de ciutat ha de tenir amplificació, portar grans projectes et permet també tenir, no? Més visibilitat. I aquests petits espectacles que deies, o espectacles de petit format, aquests sí que es faran dins del recinte? Aquests es faran dins del recinte i dins de les activitats. Vincularem espectacles a les activitats. Doncs hi ha un taller d'una estrella, doncs hi ha un espectacle que parla de les estrelles, aniran a aquell espai. De manera que ens faciliti molt la rotació de gent i no generem, no, doncs l'escenari amb tot el volum de públic que ens generava, que ens ocupava, doncs això, una tercera part del teatre, del parc que el teníem, no, hipotecat per aquests espectacles. Mm-hmm. Tot plegat, Jordina, per un públic dintre de la franja infantil, per unes edats més aviat concretes, o intentareu que sigui molt el més variat possible? La proposta és per 3-12 anys, que és una mica, no, el que està vinculat al Club dels Tarraconins. Hi haurà també algun espai per nadons, també tirem i hem convidat als altres departaments municipals, com centres cívics, com biblioteques, perquè puguin portar la seva activitat allà i oferir una activitat també així, ampliant franja d'edat, no? Una ludoteca de petitets, per exemple, la biblioteca Pepita Ferrer també farà activitat allà i ho vincularem, no, amb algun microespectacle de contacontes, vinculat amb algun conte que porti la biblioteca. Mm-hmm. Els horaris, els habituals, matins i tardes? Sí, els, no? Horaris és matins i tardes, ajuda en Jordi, 10:32 i 4:38. 8 del vespre. Excepte el 31, que només obrirà pel matí, i el dia 1, que només obrirà per la tarda. Bé, horaris habituals. O l'horari habitual. Fins al 4 de gener. Fins al 4 de gener. Que el dia 5 arriben els Reis i també ens hem de preparar. I tant. I a més, enguany especialment per després d'un any d'absència. Per anar acabant, ja ho hem reiterat, però clar, després del parèntesi de l'any passat, i a partir de l'entrevista, de la conversa amb vosaltres, dona la sensació que realment estem davant d'una nova etapa. Sí, és un nou parc per un nou temps. O sigui, és una mica jo crec que és el resum, eh? És a dir, assumir totes aquelles coses bones que ens ha portat la pandèmia, d'espais, d'esponjar espais, i per altra banda recuperar la història de sempre, que és allò que motiva els infants. Després d'un any de no fer res, no, o de no fer res com a parc, es van fer algunes activitats, hem d'intentar recuperar l'espai pels infants i per les famílies, i aquest és el gran objectiu, amb una mirada nova, no? És a dir, la il·lusió no només es recupera tornar als espais on estaves, sinó que aquells espais s'hagin redimensionat. Doncs amb aquesta mirada nova, amb aquest nou parc infantil realment renovat, ens quedem amb algunes idees, com dèiem, importants, espectacles de gran format, espectacles de petit format combinats amb les activitats i els tallers que es desenvolupin, i també la novetat d'activitats per primera vegada a l'interior del Palau de Congressos per esponjar tota la zona del recinte firal, tant l'interior com l'exterior. Són una mica les línies bàsiques d'aquest nou parc infantil de Nadal, que s'estrenarà el 27 de desembre, l'endemà de Sant Esteve, amb dues setmanes pràcticament per davant
fins al 4 de gener. Avui ens ho han explicat la Jordina Plaça, tècnica de l'Institut Municipal d'Educació. Jordina, moltes gràcies. Moltes gràcies. Felicitats per la feina i que tot vagi molt bé. Gràcies. I el Jordi Collado, de la cooperativa Combinats, que actualment és qui coordina el Club dels Tarronins. També, Jordi, moltes gràcies. Gràcies, Ricard. Que vagi molt bé. El Parc Infantil de Nadal. Falten uns quants dies, però nosaltres ja ens ho apuntem a l'agenda. Aquí, al Bon Dia Tarragona.